Bé, corsaris, hem de continuar amb el viatge i heu de saber que us podreu trobar amb tot tipus de paisatges. Però, què és això del paisatge? Mireu, un paisatge és tot allò que veiem des d'un lloc determinat. És allò que podríem veure si obríssim una finestra. I quines coses podríem veure? Hi podríem veure paisatges naturals. Són aquells que la natura ha creat, sense la mà de l'home. Podem veure muntanyes, valls, penya-segats, platges, grans planures, rius, boscos, prats. Els animals són lliures en aquests paisatges. Però l'home, al seu intent de transformar la natura, ha construït, pot construir i modifica aquests paisatges. Per tant, ens trobem amb paisatges humanitzats. També són necessaris, és clar. Hi podem veure edificis, tots tipus d'edificis, camins, carreteres. Els edificis s'ajunten formant pobles, els pobles formant ciutats. Són paisatges diferents. Corsaris, nau alerta.